Vaya hemorràgia de placer que hem tingut avui havent-nos desconfinat i això sí, passejar amb el gos, fer esport, però la veritat és que no ens hem trobat ningú perquè aquí a S'Agaró no hi viu ningú. O sigui, hi ha urbanitzacions, apartaments, però no hi viu ningú. Són cases per, no sé, doncs perquè tingui la gent a l'estiu. A la Conca, cases de 3 milions d'euros i no hi ha ningú. Clar, si aquests senyors i aquestes senyores tenen una casa a S'Agaró, a la Conca, de 3 milions d'euros, o a la Gramolla del Puig, o a les Meravelles, o al Vilar d'Aro, o a qualsevol de les apartaments que hi ha allà al costat de la platja, si aquests no venen, si no hi viuen, com acabarà això?